que és la compartició de fitxers i també del que és la responsabilitat en les obres col·lectives. És un canvi mínim, però que apunta cap on anirà aquest nou enfocament legal que ha de permetre doncs, donar aquest impuls tan necessari a la innovació, com dèiem abans. En aquest context, on el deia vostès que per innovar és importantíssim comptar amb el coneixement col·lectiu de les persones, el Departament de Justícia, que no ens podíem esperar gaire, hem començat a agafar i publicar determinats materials, sobretot els relacionats amb coneixement i innovació, a repositoris generals d'internet. Com saben algunes persones d'aquí que vam gravar les seves intervencions i estan actualment a YouTube. O en aquest cas doncs, els companys de l'escola que també són presents aquí. Es tracta d'avançar cap al que nosaltres en diem la Wiki Administració o l'administració col·laborativa. I de fet el programa Compartim no és res més que una conseqüència de tot aquest plantejament integral. El programa Compartim el que fa és fer realitat, poder construir col·laborativament el coneixement, el que sabem entre tots i el que sap l'organització. I això, com veuran a continuació, es fa mitjançant unes sessions presencials, però entre sessió i sessió treballem col·laborativament, virtualment, en l'entorn eCatalunya. Aquest entorn que es va proveir a la Direcció General d'Atenció Ciutadana, així com amb la resta d'eines de difusió corporativa del Departament, seguim exactament la mateixa estratègia. Fes